L'hemorràgia vítrea és la presència de sang dintre d'una cavitat de l'interior de l'ull que està plena de l'humor vitri. L'humor vitri és una substància gelatinosa, transparent, que conté la major part aigua. A la part anterior de l'humor vitri tenim el cristal·lí i a la part posterior la retina. Quan un pacient presenta un sagnat dintre de l'humor vitri, aquest gel perd la seva transparència, la llum no pot atravessar-lo i per tant el pacient presenta una pèrdua d'agudesa visual. Un traumatisme pot produir una hemorràgia vítrea, per exemple un cop directe a l'ull, o també després d'una intervenció quirúrgica ocular. També el propi gel vitri pot traccionar dels vasos de la retina i trencar-los i produir aquests sagnats, que és el que denominem el despreniment posterior de vitri hemorràgic, i a vegades de forma simultània no només es tracciona d'un vas de la retina, sinó també de la pròpia retina, la pot trencar, pot produir una ruptura o inclús un desprendiment de retina associat amb aquesta hemorràgia. També podem tenir causes vasculars, com pot ser una retinopatia diabètica o la trombosi de la vena central de la retina. La retina d'aquests pacients no té prou oxigen, llavors s'estimula la formació d'uns vasos anòmals molt fràgils, que es denominen neovasos, i aquests es poden trencar en qualsevol moment i ser responsables d'aquests sagnats. I després també tenim altres causes menys freqüents, com poden ser els tumors a l'ull o la presència d'una inflamació ocular, que és el que denominem la uveitis, entre altres causes.